comentàvem per este matí la El cost de la intenció de tancar les plantes d'electrolisis del reservoir de la planta de Flix o una setmana que es presenta igualment el pitjor moment que ha viscut en tota la seva història. Flix és un poble menjar i libertós i lluita per mantenir la lluita. Enrique va a la fàbrica de Flix des de fa 23 anys, com a molts altres. Comprensió a la gent més. No hi ha esperança. No hi ha esperança. I veig que d'un dia per l'altre aquí hi ha hagut una gent que han decidit que no. Al carrer la preocupació pel futur de la fàbrica és evident i ja s'està començant a definir un calendari de protestes contra els acomiadaments.